La gent que passa dalt, potser baixa la velocitat. Va, idea. José, porta un whisky, va. Va, escala. Vinga, la tenim, vinga. No, no arribes tu. Jo no me'l poso. Tenim la coca. No, el tinc d'anar a buscar allà, com la fama, tu. Carlos. Ui, que no fiu. Aquí. Jo les tinc al cotxe! És ben bé que si us fiqueu aquí no passa res. És de l'Homeda, aquí tot. És de l'Homeda, no sé ja. S'ha de veure. No hi són? No. Vostè em diu que està tip de guerra. I diu que és per si ho tenim un terra més més obsolet. Diu que hi ha gas que t'agrada. És com un hotel, es fa. I ara ja són 3 o 4 que tenim. Passa que vull dir.